Aviam, per nosaltres era un projecte que sí que teníem una mica al calaix pel sol fet de que per nosaltres era amb unes dimensions de les quals no havíem arribat a treballar mai, probablement, i el teníem, com el que hem comentat abans de la pel·lícula, no? El teníem allò d'una cosa en ment a fer en algun moment que veiem una mica més oportú. I com ha dit abans la Lídia, doncs, abans de la presentació, que ens vam apuntar al Producers una mica com a... era el primer any, veiem què serà, és un networking, així que potser ens interessa com a productora. Som una productora molt petitona, així que ens interessava aquesta mena d'etiqueta també de productora júnior que ens associessin amb una sènior. Un cop allà, el que vam veure és, ostres, també molt familiar tot, vull dir, no era tant aquest networking que tens al cap de tot molt més formal, no? Tot molt més així, i llavors va ser molt interessant de trobar-nos amb ella, perquè en el moment jo crec que també vam connectar molt, i no només allà i el vermut després, sinó que ens vam anar parlant molt i això, i al cap de no massa, potser un mes o dos, ens vam començar a una mica investigar, què podem fer junts, no? I vam proposar una idea que més o menys al moment ja vas llançar-te, més o menys, o sigui, i a partir d'aquí vam començar a desenvolupar més el guió i això, i sobretot jo crec que la gran ajuda que ha vingut de Fins a l'Orient és precisament aquesta part que nosaltres no acostumem a fer mai, que és potser una cosa més de buscar més enllà de simplement gravar, no? O sigui, buscar col·laboracions, buscar sobretot la subvenció de l'ISEC, que això és el que va aconseguir ella, que el gran hito per nostre curt va ser això, perquè aquí va començar a fer l'efecte dominó de caure més col·laboracions o més localitzacions, llavors, evidentment, la subvenció d'ISEC va ser potser el més així. We won't survive, we were already gonna die. I don't want to do this anymore. I think it's time for me to go. It's time for me to go.